El Departament de Justícia recorrerà davant del Tribunal Superior de Justícia les mesures cautelars que ha imposat un jutjat de Tarragona contra la retirada del monument de la Batalla de l'Ebre de Tortosa. Volen evitar més retards després que la jutgessa del contenciós administratiu número 2 de Tarragona s'hagi pronunciat a favor de la petició del Corembe, qui té la voluntat de reinterpretar el monument i no de retirar-lo. El Departament de Justícia recorrerà aquesta nova suspensió cautelar davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per coherència amb les polítiques de memòria democràtica, però sobretot per respecte a les víctimes del franquisme. Les obres queden momentàniament paralitzades, ja que s'ha suspès cautelarment la llicència d'obres atorgada per l'Ajuntament de Tortosa. Si no resolen les mesures cautelars abans de l'estiu, els treballs podrien posposar-se fins a l'any 2022, quan el cabal del riu torni a ser baix, tal com ha volgut recordar la consellera de Justícia, Lourdes Siuró.